decisió li correspon a les Corts Espanyoles i al govern espanyol i que el règim és de descentralització administrativa. Això no és cap novetat. El que farà ara serà el Tribunal Constitucional, és a dir, el PP i el PSOE, a través del Tribunal Constitucional, consagrar allò que efectivament s'ha degradat l'autogovern i l'autonomia de Catalunya que existia en els anys 80 a la situació actual de simple descentralització. Si això és així, si arriba el cop de gràcia a l'Estatut per part del Constitucional, quina ha de ser, segons vostè, la resposta política i social de Catalunya? Al meu entendre, la resposta és la d'abandonar aquesta situació que no ens du enlloc, entre altres coses perquè ens du... Què vol dir abandonar? Abandonar aquesta situació d'intentar millorar les coses dintre de l'estat espanyol i optar per la independència i, per tant, treballar per crear un estat propi dins de la Unió Europea. Per què no tenim una justícia independent, encara que justament es proclami el contrari? Perquè la justícia, tal com està muntada, el sistema d'administració de justícia espanyol depèn d'un règim extremadament polititzat. Entre allò que se'n diu conservadors progressistes... Hi ha una frase molt bona que m'he notat que li van dir a vostè. Li van dir... No, es va publicar, eh? O es va publicar. Sap quina frase diré? La digui vostè, si vol. Sí, aquella de entre aquellos que han sido nombrados para hacer lo que se espera y aquellos que hacen lo que se espera para ser nombrados casi no hace falta dar instrucciones. Exacte. Això es va publicar en Europa Press l'any 2002 per part del que era llavors el president de l'Audiència de Sevilla, Manuel Carmona, de Junts per la Democràcia, que ara és vocal del Consell del Poder Judicial. I ho deia com a crítica. No ho deia com a que... I és així? És així. Malauradament és així. S'ha de canviar la llei electoral de Catalunya? S'ha de modificar per poder votar... S'hauria de fer. Per poder votar més persones que no pas partits? Al meu entendre és imprescindible. Però vostè milita en un partit, els hi diu a Convergència que hi juguin a favor? Sí, però a veure, el sistema electoral que tenim, que és el mateix sistema electoral que té Espanya, no ens enganyem, és un sistema en el qual a donar, és l'opció que es va prendre en el seu moment, tot el poder a les cúpules dels partits. Per tant, els que són elegits són com a conseqüència d'una designació des de dalt. Això suposa un allunyament... Però Catalunya té potestat per variar la seva llei electoral. Ho podria fer, amb límits. Sí, però no s'ha fet res, no s'ha mogut ni un dit. No, d'acord. I per què? Perquè això suposa que aquells que tenen la capacitat de dir tu sí, tu no, a tu et nomeno, a tu no et nomeno... Els aparells. La perdrien. Clar. O no la tindrien tan omnímoda. És la mateixa raó per la qual tampoc tenim els elements de democràcia directa d'Itàlia, de Suïssa, d'Alemanya, dels Estats Units, com són els referèndums i la decisió directa per la gent. Perquè això suposa treure capacitat de decisió, treure el monopoli de la decisió a unes cúpules del partits molt reduïdes, i això cap partit ho vol. Cercle d'Estudis Sobiranistes, n'hem parlat. Director de l'àmbit de política del Tercer Congrés Catalanista, que vostè des de fa mesos ja està treballant a través de la xarxa i recollint de molts congressistes les seves opinions per presentar abans de Nadal al Parlament de Catalunya. Plataforma pel dret a decidir. El vaig veure a Brussel·les amb els 10.000... Això és col·laborar, això és col·laborar. L'he vist a la fotografia, I jo em pregunto, escolti, no ens fem... No ho dic per vostè, en general, no ens fem massa fotografies la societat civil quan el que caldria és una sola fotografia, poder actuar realment de lobby per fer front a certes decisions dels partits polítics que ens molesten a moltíssima gent. No caldria una sola fotografia en un país petit com aquest? En una societat, un país petit, per què? Tenim 7 milions i mig d'habitants. Sí, a Espanya són 50 i als Estats Units deuen ser 200. Sí, però això vol dir que en el món seríem dels 50 països més poblats. Però cal que tota la societat civil, que aquí anava, estigui tan atomitzada? És que no és un problema d'atomització. Jo amb això, és una societat democràtica, moderna, plural, quan més iniciatives, millor. Quan més capacitat d'organització... És que no estan separades. És que no estan separades. Vostè creu? Per això vostè mateix m'ha dit ara aquesta història de la PDD quan jo no soc membre de la PDD. És que justament n'hi ha reunions, ens coordinem, treballem conjuntament, etc. Vostè està a totes les fotos. No, jo estic a les fotos que considero que haig de ser-hi per donar-hi suport. Però justament perquè n'hi ha una feina al darrere. És a dir, allò de pensar és que hem d'anar tots a una, en absolut. Quan més pluralitat i coordinació, quan més llibertat d'organització i acords conjunts, millor. Això és el que passa en els països democràtics. Catalunya sota Espanya... No s'ha de fer angoixa aquesta situació de dir justament una societat que s'organitza, uns individus que són lliures, s'organitzen d'una manera plural. Catalunya sota Espanya és un llibre de fa uns quants anys que va tenir... Un parell d'anys, ara, justament. Sí, un parell d'anys, del 2006? 2006. No, perdó, 2007. 2007. Què està preparant? A l'abril de 2007. Què està preparant? Jo estic preparant... Jo n'estic segur que tot això que té escrit aquí, que té molts folis escrits i documentats i arxivats, això ho ha de passar net i posar-ho en un llibre, no? Estic preparant un parell de coses, però per després que ja sigui publicada la sentència del Tribunal Constitucional i quan ja quedi clar que el finançament de la Generalitat són les engrunes d'almoina que el govern espanyol li doni dels nostres mateixos impostos. Digui'm un títol. Això està encara... Estem preparant per una banda un llibre de converses, de diàleg, amb Enric Vila,
i, per l'altra banda, un llibre, diguem-ne, de més gruix acadèmic sobre aquestes mateixes qüestions, però està molt en les beceroles, no li puc dir el títol encara. El títol és perquè no el tinc, el títol és com la cirereta. De fet, a Catalunya Sota Espanya vaig estar 3 anys escrivint-lo i el títol el vaig posar en els últims 3 mesos, després va donar moltes voltes. Alfons López Tena, gràcies per haver-nos acompanyat. Escolti, que el continuem veient a la foto, això no era una crítica, De vegades sí, de vegades no, però... El que passa que a moltes persones potser ens agradaria que hi hagués una foto més àmplia on tothom hi capigués i on realment qui n'hauria de fer cas del que opina tota aquesta gent en fes realment més cas, no? I, per tant, em permetia només de dir-li això. No, però si com vostè sap, el més interessant és com els icebergs, el que no està en la foto, el que està a sota de les aigües. O, com deien abans les vedets, allò que no s'ensenya. Moltes gràcies i fins una altra ocasió. Gràcies, Alfons. Molt bé, gràcies, Alfons López Tena. I ara és el moment d'analitzar l'actualitat de la setmana, alguns aspectes, com sempre, a la segona part del programa, amb Marc Jiménez i Joan Roy. Els espero, no se'n vagin.